Hem arribat a 10:15 del matí. Les ocupacions d'immobles han estat molt presents al llarg de tota la campanya electoral amb propostes diverses que busquen aturar aquest fenomen estès a pràcticament tot el país. Però avui a la ciutat ens preguntem què hi poden fer els ajuntaments i les policies locals, de quines eines legals disposen. Avui a la ciutat en parlem amb Eric Duran, és advocat responsable del Departament Immobiliari de la gestoria Tarinàs de Calella. Advocat, bon dia. Molt bon dia. I gràcies per atendre'ns a aquesta hora del matí, senyor Duran. Se n'ha parlat molt de les ocupacions en aquesta campanya electoral, no només aquí a Calella, sinó a pràcticament tot el país, perquè és un fenomen que no només arriba aquí, sinó que està estès a pràcticament arreu. Vostè es dedica al sector immobiliari. Estem davant d'un fenomen, advocat, complicat a la nostra ciutat. Si jo li demano una radiografia de la zona, de la nostra zona de Calella, l'Alt Maresme i la comarca, què me'n pot dir, senyor Duran? Aviam, com a tal del Maresme no li puc donar una xifra exacta, però sí que és veritat que a dia d'avui, a nivell estatal, es produeixen unes 46 ocupacions diàries a tot l'estat. Llavors, tenim que és un fenomen general i estès a tot l'estat. Llavors, és un problema molt ampli. És un problema molt ampli que també arriba aquí a la ciutat de Calella. Què diu la llei? Li demano, si pot ser, advocat, que ens ho expliqui de la manera més planera possible. Perquè a peu de carrer es diuen moltes coses, no? Però què diu la llei sobre el tema de l'ocupació? Clar, aviam, aquí hem de distingir que hi ha diferents procediments per lluitar contra l'ocupació. Tenim la via penal i després tenim la via civil. Vale? La via civil tenim quan hi ha impagaments de rentes i després el que és l'ocupació com a tal, que és un precari. Vale? Que això és un procediment que és lent i a dia d'avui, des de la setmana passada, serà molt més lent pel que podem veure de la nova llei que va entrar en vigor la setmana passada. Ara m'explica després aquesta llei, però permeti'm que li demano si ens ho pot explicar de la manera més planera possible. Quan diu és un precari, què vol dir és un precari? Un precari és el procediment, la llei diu que és deixar viure algú, vale? Que és l'ocupació com a tal, és l'eina per la via civil que disposem. Nosaltres parlem precari a nivell jurídic, però és quan intentem desnonar un immoble per la via civil. Vale? I aquest procediment és lent. I després tenim l'ocupació com a tal, que és la més extensa o la que més veiem a mitjans de comunicació, que és la via penal, que seria dos delictes, que es podrien tractar dos delictes, que seria el allanamiento de morada o bé el d'usurpació. ¿Vale? Però que aquests delictes, parlant de carrer, són els d'ocupació. Clar, clar. És que, clar, això la gent que no dominem l'argot, en aquest cas jurídic, costa una miqueta de comprendre, perquè entenc, advocat, que qualsevol ocupació és un delicte. Qualsevol ocupació és un delicte, o no? No necessàriament. Vale? Aquí hi ha un problema. Tenim entès que l'ocupació és un delicte, que per norma general ho és. Però sí que hi ha vegades que ens hem trobat en situacions que la via penal no encaixa en aquest tipus d'ocupació, per com s'ha donat o perquè ja porta un temps donant-se. Vale? Si ens trobem amb una ocupació que s'ha prolongat amb el temps, hem d'anar per la via civil. No podem anar per la via penal, llavors no encaixa com a delicte. Anar per la via civil, anar per la via legal. Vostè parla constantment d'anar per la via civil, anar per la via legal. En quin moment es va per la via civil? En quin moment es va per la via legal? Per la via penal... Per la via penal, disculpi. Sí. No, tranquil·la. És recomanable quan ha sigut imminent l'ocupació. Quan ho hem vist. Quan hem vist aquesta ocupació, quan tenim proves de que s'ha donat. Per exemple, la policia pot actuar just si s'està produint l'ocupació. És a dir, aquí és quan pot entrar la policia i evitar aquesta ocupació. Si no l'ha pogut evitar, hauríem d'anar per la via penal i hauríem de tenir proves per demostrar que s'ha produït aquest delicte. Vale? Perquè aquí el problema que ens podem trobar és la prova, que podem demostrar perquè això sigui ràpid. Que, per desgràcia, mai és ràpid. Clar, és a dir, si la policia enxampa una persona entrant il·legalment amb una
vivenda que no és la seva i l'enganxa allò amb les mans de la massa, exacte, pot actuar de seguida. Estaria enfront un delicte flagrant. D'acord. Llavors, com està veient un delicte, pot actuar. Val. I si ja fa 3 hores que aquesta persona ha entrat a la vivenda? Podríem considerar-ho com una ocupació imminent. La policia no podria actuar, però si hi ha denúncia per part dels veïns o tenim algun tipus de prova, aquí és recomanable anar per la via penal. Ja, perquè allò que es diu a peu de carrer de que durant les primeres 48 hores l'ocupació doncs, es pot resoldre de forma ràpida, és veritat? Això depèn molt dels casos. Realment, és veritat, bueno, si podem posar una denúncia, demostrar que és per la via penal i s'instaura un judici ràpid, el judici ràpid el que té és que en una setmana tenim el judici penal i després podem instar que es marxin del pis. Ara bé, la pràctica és des que tenim la sentència fins que es produeix el desnonament, el temps s'allarga massa. Ja. Li preguntava abans què diu la llei. Deia vostè, les coses se'ns han complicat des de la setmana passada. Expliqui'm què diu la llei. Què és el que poden fer, en aquest cas, els ajuntaments, les policies locals? Què pot fer l'administració davant un cas d'ocupació amb aquesta llei que diu vostè que des de la setmana passada doncs s'ha complicat? Expliqui'm-ho. La nova llei afecta sobretot a propietaris, en aquest cas. Però pel que em pregunta de tema de policia i tema d'ajuntaments, la policia és això, només pot actuar de manera ràpida i eficient si es troba amb el delicte, si els deixen entrant a l'immoble. I tema de l'ajuntament és molt més complicat, ¿vale? Aquí és el que podríem dir que és la comunitat de veïns, pot iniciar aquest procediment, ¿vale? Però ha de demanar a l'ajuntament, en primer lloc, que provoqui, que doni lloc a aquest desnonament, però clar, s'han de complir una sèrie de requisits, com totes les casuístiques de l'administració, que són bastant farragosos, la veritat. Primer, l'immoble ha de ser d'un gran tenidor, és a dir, un petit propietari que té un o dos pisos no podria donar lloc a aquest procediment per part de l'Ajuntament. ¿Vale? Això en primer lloc. Després, aquest gran tenidor, ¿vale?, que és una persona amb més de 10 immobles, normalment solen ser els bancs, els grans tenidors. ¿Vale? Doncs aquest tenidor ha de ser passiu a aquesta ocupació, és a dir, no ha de fer cap acció. I després, aquesta ocupació ha d'alterar la convivència dels veïns, però d'una manera que sigui molt òbvia, perquè l'Ajuntament pugui entrar a valorar si provoca el desnonament o no. És a dir, quan entra l'administració, el procediment és molt més lent i molt més farragós, perquè han de demostrar una sèrie de condicions per poder entrar-hi. És a dir, advocat, pel que diu vostè, entenc que aquesta llei a qui beneficia és el gran tenidor, en aquest cas, no? No, a qui beneficia és a la persona que ocupa. El gran tenidor el que ha de ser és passiu, és a dir, la situació li dona absolutament igual, ¿vale?, parlant en plata, i els ocupes han d'alterar la convivència, però d'una manera severa. ¿Vale? Si són uns ocupes que fan una mica d'escàndol, però que no és exagerat, l'Ajuntament no tindria que entrar i no, normalment no entra. Parlem de grans tenidors i jo li parlo d'una família que té una segona vivenda, en aquest cas, no? Posem doncs, que tens una vivenda que és la teva primera i en tens una segona, escolta'm, pel que sigui, cadascú, doncs pel que li faci falta. I aquesta vivenda, doncs, de cop i volta està ocupada. Què pot fer aquesta família? Aquí aquesta família tindria aquests dos dies que hem parlat abans, és a dir, si l'ocupació ha sigut imminent, ¿vale?, si tenim proves, si els veïns han alertat a la policia, podríem instar i anar per la via penal, que normalment, i dic normalment, és més ràpida, perquè es produeix en un judici ràpid que normalment dura una setmana, en una setmana podríem tenir la sentència, ara bé, el que hem parlat abans, des que tenim la sentència fins que es produeix aquest desnonament, es pot trigar temps. Quant de temps? Això depèn de cada jutjat. Això depèn de cada jutjat perquè sempre ens trobem
com que instauren un període d'un mes per norma general perquè es marxin. Uh-huh. Però aquest mes no és real, perquè sempre es posen traves a les vies judicials. S'intenta la vulnerabilitat en molts casos, que hi ha menors, que no hi ha menors, que hi ha gent enferma. Llavors, és veritat que la pràctica, la desocupació express, no existeix com a tal. Ja, ja. Vale? Clar. I continuava amb aquesta família, uh-huh. si l'ocupació s'ha prolongat en el temps, vale? S'hauria d'anar per la via civil, aquest precari que hem parlat abans, sí. vale? Que és un arrendament sense preu, sense contracte, i clar, la via civil és molt més lenta, i el que hem parlat abans, ara amb la nova llei de vivenda de la setmana passada, aquí el procediment s'allargarà molt més. Ja. Entenc que els ajuntaments el que tenen a la mà és poder fer prevenció, bàsicament, no? Que d'això se n'ha parlat durant tota la campanya electoral, és a dir, vigilar possibles bosses que siguin susceptibles d'ocupació, no? Estar una miqueta alerta de, bueno, d'aquells llocs on, bueno, poden ser susceptibles, en aquest cas, no?, de que estiguin ocupats, no? Bàsicament, gaire cosa més poden fer els ajuntaments. Realment, l'administració el que pot fer és aquesta tasca de prevenció, sí. d'evitar aquestes ocupacions, vale? I després l'Ajuntament poc pot fer perquè no és la seva potestat, però sí que és veritat que la Generalitat, per exemple, el que hauria de fer per evitar això és invertir en vivendes socials, uh-huh. per poder ubicar aquesta gent que realment té problemes per trobar un habitatge i que es dediquen a l'ocupació. Perquè no oblidem que jo distingueixo dos tipus d'ocupació, que és aquests que són ocupes, del moviment Ocupa, que s'escriu amb la K. Mm, no, delinqüencial, que, no, en aquest cas? O que és són o que és una forma, un modus vivendi, no? Exacte. O, bueno, o que en fan un modus vivendi, també, de l'ocupació, exacte. No? Mm-hmm. Aquests que viuen d'ocupació mm-hmm. en ocupació, i després també tenim gent que per temes que són vulnerables econòmicament, vale, que no tenen recursos, ocupen. Llavors, l'administració, l'Ajuntament no ho pot fer, però pot ajudar i pot incentivar aquestes qüestions, però és cosa de la Generalitat que ha d'invertir en vivenda social per poder evitar aquest problema i poder ubicar i reubicar aquesta gent que no té on viure. Mm. És evident, i és evident que hi ha molt poc mercat de lloguer, i això ho sap molt bé vostè, que està en el sector immobiliari, no en aquest cas, no? Hi ha molt poca vivenda de lloguer, la que hi ha, com que n'hi ha poca, és cara, i aquest és el peix que es mossega la cua, no? Està claríssim. Exacte. Mm. Ens estem trobant que hi ha problemes en el mercat d'arrendament, perquè és veritat que cada cop més la gent... veu aquests problemes i decideix no arrendar el seu immoble per tal d'estalviar-se aquesta possibilitat que pot passar, perquè a dia d'avui és molt real. Les probabilitats de que t'ocupin un pis són altes. Ja he dit al principi que es produeixen a Espanya 46 ocupacions al dia. És a dir, és una xifra molt alta. Mhm. Això li volia preguntar, advocat, quina és la probabilitat que en marxar de vacances, per exemple, algú ocupi la teva propietat? I li vull preguntar si és proporcional la por que hi ha amb els casos existents. Aviam, és que el problema aquí que tenim és que cada cas és un món. Jo, en la meva experiència, mai, és veritat que mai m'he trobat amb una ocupació que sigui que una família se'n va de vacances i li ocupin la vivenda. Uh-huh. Realment, són casos que existeixen, però no és el cas habitual. No és la norma general. Normalment, la gent que ocupa, sobretot els que viuen d'aquesta manera, ja s'encarreguen d'estudiar quins pisos poden ocupar i quins no, i són prou llestos i normalment van a pisos de grans tenidors, uh-huh. perquè estan afavorits ells. El ciutadà, la ciutadania té la sensació que en aquest cas l'ocupa acaba tinguent més dret que el propi propietari, no? Aquí a Calella vam viure un cas no fa pas massa temps d'un pis ocupat en els apartaments Codina a l'entrada de la ciutat, una família que feia com un parell o tres anys que tenia el seu pis ocupat,
no se'n sortien amb la justícia i al final, bueno, van tirar dels seus propis recursos per intentar fer fora els ocupes, i al final els que van sortir emmanillats varen ser els propis propietaris, no? És com rocambolès, tot plegat. Clar, perquè aquí tenim que entren en conflicte dos drets. Clar, quins drets? És que, clar, quins drets? Els drets els tindrà, en aquest cas, el propietari, no?, de l'immoble. Clar, és que... El tema està que el propietari té el dret a la propietat i a disposar lliurement d'aquesta propietat. Ara bé, després tenim el dret a la vivenda, vale? Que s'ha parlat molt últimament en aquestes últimes eleccions, en aquesta campanya electoral, s'està parlant del dret a la vivenda. Aquí el problema és que el dret a la vivenda és un principi que ha de guiar a les administracions, vale? A facilitar l'accés a la vivenda. El que ens trobem és que realment el que es produeix és que aquest dret a la vivenda s'està equiparant i s'està posant per sobre d'aquest llei a la propietat, i s'està posant en els propietaris l'obligació de carregar amb el dret a la vivenda d'una persona que, bueno, li està comportant una sèrie de problemes. I aquí el tema és que és l'administració, en el nostre cas hauria de ser la Generalitat, qui intentés solucionar aquest accés a la vivenda. Clar. Però a dia d'avui s'està posant el focus en el propietari. Clar, és que només faltaria que tothom té dret a una vivenda digna. Només faltaria, i ningú crec que ho pot qüestionar-ho, això. Altra cosa és que aquest dret a la vivenda faci que algú es posi a casa teva i que acabi tinguent més drets que tu mateix. Clar, aquí està el problema, que s'està girant i s'està revertint aquesta obligació que ha de tenir l'administració, no?, per solventar aquest tipus de situacions, i s'està posant la càrrega en el propietari, que el cas que comentava dels veïns de Calella. Aquí el problema està, depenent molt de com s'instauri o es provoqui aquest desnonament, clar, es podria estar provocant un delicte. Jo, per exemple, mai recomano que tallin subministraments als propietaris, perquè estarien enfront d'un delicte de coaccions contra els ocupes, perquè també tenen drets, al final. Tots tenim una sèrie de drets i hem de veure quins drets entren en conflicte. I aquí el problema principal és aquest que parlàvem, del dret a la propietat i el dret a la vivenda. Clar, uns drets, diu vostè, el propietat té uns drets i l'ocupa també en té, de drets, però és estrany que tu hagis de pagar aigua, hagis de pagar la corrent d'una gent que està ocupant casa teva i que no els hi puguis tallar, que no puguis deixar de pagar, perquè llavors estàs entrant en un delicte. Exacte. Això només passa en aquest país, advocat, o també passa a altres parts del món? Principalment passa aquí. Realment la resta de països tenen bastant controlat el que és el dret a la propietat. El dret a la propietat, i suposo que tenen resolt també el dret a la vivenda digna, no, que és el que deia vostè, no? És a dir, si tothom tingués una vivenda digna, doncs segurament vostè i jo no estaríem parlant ara mateix, no? Clar, aquí el problema és aquest, que no s'inverteix en vivenda per part de l'administració. A nosaltres els procediments de desnonaments que se'ns solen allargar entre 1 i 2 anys, que és moltíssim temps pel propietari que vol recuperar l'immoble, moltes vegades se'ns veuen que ens suspenen per aquest tema de que aleguen que no tenen recursos econòmics. Llavors, en comptes de que l'administració busqui una vivenda digna per a aquesta persona, que evidentment no té recursos econòmics, vale? Es fa que sigui el propietari qui ha de suportar aquesta situació. Sí, sí. I el propietari ha de seguir pagant. Ha de seguir pagant IBI, ha de seguir pagant els subministres. No pot fer-se enrere amb aquestes qüestions. Sí, sí, has de seguir pagant els subministres, l'aigua, la llum, la hipoteca, en fi, totes les despeses, no? I no ho facis perquè llavors comets un delicte, no? Com deia vostè. Molt bé, advocat. Feina a fer, Feina a fer. És un tema complex i que jo als meus clients sempre els hi demano paciència, perquè són temes que solen allargar i no...
lamentablement no podem fer més nosaltres. Alguna recomanació que pugui donar vostè, en aquest cas, a persones que l'estiguin veient i escoltant, que tinguin una altra propietat, que tinguin una doble propietat i que pateixin, en aquest cas que la tinguin buida, cadascú per les seves casuístiques, no? I que pateixin davant del fenomen de l'ocupació. En primer lloc, si la poden arrendar a gent de confiança, que mirin molt bé a qui posen a la seva casa, perquè al final és casa seva, i en tot cas el que recomano és sobretot parlar amb els veïns, que si veuen qualsevol cosa estranya avisin, perquè al final a la pràctica són els veïns qui tenen més eines, perquè són qui poden trucar a la policia al moment, són qui poden denunciar tot de manera immediata. Està tots una miqueta al tanto, no? Està tots una miqueta al tanto. Exacte. Molt bé, Eric Duran, advocat, responsable del Departament Immobiliari de la Gestoria Tarines de Calella. Advocat, gràcies per aquesta estoneta. Que tingui un bon dia. Molt bon dia. Gràcies. Adeu.